Que bonic recordar per un moment de quan érem infants d'aquell bon temps. Que bonic recordar per un moment. M'està venint, eh? No notes tu res? Una oloreta de caramel, de pometa de fira de faura. És inconfundible, no, Toni? Bueno, sí, és la fira que me vas a contar. És més que la oloreta del caramel, és les ganes de trobar-se i, sobretot, que va ser la primera fira normal des del 2019, no? Perquè l'any passat tinguérem. Tinguérem fira, tinguérem festes extraordinàries, tinguérem algo que no havíem viscut ningú des que estem vius, que era la baixà en desembre, la puixà, unes festes extraordinàries que crec que ens necessitàvem tots, no?, per eixir del batxe. Però ara ja torna la fira normal, i una fira normal que, com diu Consol en la salutació, perquè és la delegació de cultura i Consol la que organitza totes les celebracions, ja s'ha convertit en unes festes més. Abans només tenim la fira, però poquet a poquet, al final és tot un cap de setmana de festes. La fira ja és un comença el divendres amb les exposicions, el dissabte amb el ball, amb les calderes, diumenge ja no només és la fira, sinó els cotxes, les actuacions, el castell, les exposicions. Ja és un cap de setmana festiu com el que els faurers de fa més de 100 anys vivien. Bueno, com esteu escoltant, estic amb Toni Gaspar, que habitualment fem una xerrada al voltant de lo que és la fira, però encara que parlem molt habitual del tema de la fira, Toni, tots els anys és diferent, hi ha una cosa nova. Per exemple, ara el que ens acabes de comentar, no? Això ja ve de l'Àneu. No, però que me refereixo que estem molts anys en la fira i tots els anys, pareix que siga tot és sempre igual i sempre n'hi ha algo. Però això és com la vida, que és tots els anys són iguals, però ningú no és igual. Però és de veres que ha anat modificant-se, ha anat canviant, perquè va introduint-se, això és com la gent i com la vida mateixa, no? Ha anat introduint-se en el calendari festiu, no? I ja fa des del 18 que venim celebrant el ball, que l'Ajuntament paga el ball per a que les festes també participen i traguen recursos, però és una excusa festiva, no? En hivern, que no teníem. I és també la culminació de tot l'any d'activitats, perquè la veritat és que tenim la sort de viure en un poble que no para de fer activitats. Abans, jo recordo, jo ja vaig a complir els 20 anys d'alcalde en res, i tenim les festes i la setmana cultural que n'hi havia ahir que se queda integrat i alguna coseta. Ara és tot l'any, perquè tenim, ningú xiquet com els xiques de Faura veu la quantitat de teatres de carrer que es veu en Faura. Abans veia un parc infantil o dos, o algun teatre, o algunes cucanyes en festes, sí, però ara un xiquet de Faura pot acabar veient perfectament 10 espectacles o 15 espectacles a l'any de molta qualitat en el Faura Art, en les coses que fem en el col·legi, en les col·laboracions que fem en tot el que fem en el col·legi que fan en el teatre, en les col·laboracions en Hortar, vull dir, tota aquesta quantitat de coses durant l'any. Abans, pues sí, en festes tenien algun espectacle, tenien cucanyes, però ara és tot l'any, han canviat, perquè el món ha canviat i perquè ara ens agrada tindre durant tot l'any moltíssimes coses i, per tant, en la fira passa el mateix, en la fira van a tindre també un espectacle de matí, però ja no és la fira de quan nosaltres érem xicotets, que sí, anaves de matí el dia primer diumenge de desembre i això és el que n'hi havia. Ara necessitem alguna coseta més, encara que consistís en el mateix, en trobar-nos, en trobar el que ve de fora, en passar un poquet de fred. El fundament és el mateix. I, sí, i en recordar pues que és un dia gran, no? Això i la baixa són els dies grans nostres. Bé, no res, desitjar-te bon dia, no? Un bon dia, perquè sempre te veig atarejat a mort, així sempre vas corregent, i preguntar-te com te trobes. Ah, de categoria. Com te trobes, perquè, bueno, a vegades algú l'agarra al bou, que no sé, passava de passo, no? Però bé. Tota, la veritat és que bé. Tot controlat, bé. No? Tornant a lo que és la fira, Toni, has nomenat els xiquets, xiquetes, tenen tantes coses ara, com bé has dit tu, estaran assabentats, no?, de que mos queda no res per la fira, estaran ja desficiosos, no?
Bueno, com quan tots els seus xiquets. Ara el que passa és que ells saben, perquè ho sé per l'escola, perquè treballem molt en conjunt en el col·legi, estem tot l'any fent activitats en ells, ells ho agraeixen molt. No? Vaig estar en un consell escolar que me comentaven, és que som l'enveja de molts col·legis, perquè fem tantes coses en conjunt en l'Ajuntament i tantes coses diverses que alguns mos diuen, és que aixina qualsevol planteja activitats, perquè és que sempre esteu fent coses, no? Perquè ells saben que ve la fira, a banda de que tenen la fira, i la setmana següent se'n venen tots les aules així a l'Ajuntament a gaudir de l'exposició que fem, que sempre que és una exposició didàctica, que venen i els expliquen que és l'art, en què consisteixen aquests quadres que venen d'un museu a l'Ajuntament en vigilància, en policia, que són quadres que només podem gaudir en grans museus, però que venen així, a Faura, a estar uns dies entre nosaltres. Avui la inaugurarem aquesta exposició de l'Equip Crònica, i els expliquen en què consisteix cada detall d'aquests quadres. I, per tant, això ja forma part de la seva programació. Saben que després de fira, la setmana següent, tenen que vindre així i fan activitats ja referent a això. No? Entonces, ja n'hi ha alguna cosa més, i a més, és el pòrtic de Nadal, ells ja saben que quan ve fira ja ve Nadal. I a més, este poble, la programació de Nadal és grandíssima, i ja no és de l'Ajuntament, és de veres que tira el resto en la cabalgata de Reis, en la finalització de les festes de Nadal, però no ha de fer ninguna programació durant el Nadal, perquè són totes les associacions les que sostenen la programació de Nadal. Nosaltres fem la programació de Fira i Reis, per rematar, però totes les associacions tenen programació de Nadal, i si un, la veritat és que vol seguir-la tota, té que llogar-se bé les zapatilles. Que apretar. I els nanos, la veritat és que el que no és d'una associació és d'una altra, i els pares ja van arreglats. Què recordes tu quan eres menudet i el teu pare, la teva mare o el teu iaio te portaven a la fira? Pues el record és la emotivitat d'això del comboi, no? De que era, ja veus tu, que la fira no deixa de ser una excusa, no? Un gran mercat, però recordes era com si de veritat era el dia que estaves esperant, com si, també és de veres que eres una altra època, jo ja tinc els meus 48, vaig a fer 49, no tenim tantes oportunitats d'oci com tenim ara. Moltes vegades, mira, a vegades la gent comenta de les festes i comenta de les activitats que fem i tal, i jo m'adono compte que ja en l'edat que tinc, a vegades també fas algun comentari, és que el món canvia molt, i alguns volem tornar cap enrere en algunes coses que se sentim, però sobretot perquè érem joves, no? Perquè érem més joves. Però el món canvia i ara n'hi ha moltes oportunitats d'oci, i la veritat és que les que fas tradicionals, que n'hi has catxent, significa que n'hi ha sentiment. Perquè, a veure, millors coses enxelat per a veure un diumenge 4 que la fira, tècnicament, poden haver moltes. I, a més, a mitja hora d'ací, de Faura. Una altra cosa és el sentiment d'estar ací, que vinguin ací. Però això, quan nosaltres érem xicotets, no n'hi havia. Estava so i no n'hi havia res més. Això també hem de veure-ho tot en la justa medida, que moltes vegades no ho veiem, no? Mira, hi ha una persona major que me deia, jo vaig passar la guerra, i la guerra era molt pesat, però jo m'ho record com tenia 16 anys, és que eren els meus millors anys. Entonces jo no puc desacoplar els meus millors anys d'això, no? Quan eres xiquet és una altra cosa. Ara, quan eres major, quan eres més major, doncs tens els teus nebots, tens els teus fills. Quan eres més major, tens els teus nets. I ho veus en els seus ulls. I això és el que li passa a la fira, no? Que quan no la veiem en els ulls de xiquet, la veiem en els ulls de tio o en els ulls de pare, i suposa que després en els ulls d'abuelo, no? O de bisabuelo, perquè ara ja n'hi ha molts bisabuelos, també. Antes n'hi havia menys, però ara n'hi ha molts bisabuelos. També. I cada vegada se veu d'una manera distinta. Però tot al final conflueix en la mateixa. És Faura, no? És on has nascut, i és un privilegi, no?, de poder celebrar les coses on has nascut i poder recordar. Jo estava així fa 40 anys i celebrant això mateix, que celebrava mon pare, que celebrava mon abuelo, això és molt bonic. Ho contava com algo molt de sentiment, no? Toni, recordes el primer xoguet? Ui, no, jo no recordo el primer xoguet de la fira, no. No recordes? No, jo soc molt poc de... Tinc memòria selectiva en tot això, però de coses de possessió i de mitomanies i de persones no sol. Perquè, com bé has dit... Recordo experiències més, però no... Com bé has dit,
fa un momentet aguardàvem aquest dia, no? per a comprar-nos alguna coseta, perquè no teníem moltes possibilitats de durant tot l'any de comprar algun xoet o de comprar roba. Recordes que per a la fira anem a estrenar pantalonets o coses d'estes? Jo recordo un carrer de fusta i un cavaller de cartó, no?, que em varen comprar. I recordo que en aquella època les paraetes no estaven en alt, estaven en una manta a terra, que el carrer era de terra. Tu... Jo ja he conegut una fira molt semblant, molt semblant a esta. Jo els primers trets que tinc ja és una fira molt semblant a esta. Entonces, però... evidentment, jo recordo el sentiment, no?, d'estar nerviós perquè arriba la fira i perquè vas a passejar per la fira, perquè vas a estrenar roba, perquè te van a comprar algo i perquè és la fira, i que al final això és important, no? Alguna anècdota? I ara també, per exemple, l'altre dia comentava en xavalers de 13 anys, estaven així en la plaça, estaven comentant, ells estan nerviosos, ja, la fira, és la fira, però també és el ball. És el ball que en el dia antes, és el tardeo que n'hi ha antes, són les calderes... Es van a fer xin, ja van a fer xin. El bar a fer xin cadascú, però és de veres que l'excusa és la fira. I això és lo important, no? Van canviant, evidentment, les coses, però l'excusa és la fira. Però este gent ja com boi, que sí, que hi seria... A més, ara que va desplaçant-se també, una cosa que pense que és positiva, que és que ja no fem les coses per la nit, sinó que les fem per la vesprà, i això ve molt bé, perquè així no podem descansar per la nit. Sí. Però vull dir que n'hi ha que acoplar-se en els temps. Jo sóc dels que pensa que tot, en el mateix motiu, però n'ha que anar acoplant-se. Ni la fira, ni les festes, ni les coses que fem dia a dia són les mateixes que celebraven fa 30, fa 40, no, n'hi ha que anar acoplant-se per a trobar-se còmodes. El que importa és l'essència. Per què ho fem? I ho fem per trobar-se. Com? Com més còmodes se trobem, evidentment, com més còmodes se trobem. Però el que importa és aquesta essència que crec que no ha canviat i crec que anem transmetent, no? I és una essència que sona des de Faura, des de les valls, des de la comarca. Ara, tenen en compte que n'hi ha molts pobles de la comarca que també fan fira de Nadal la setmana que ve... Van tots a fer xint. Però la fira és la fira. La fira, tots quan diuen la fira és a Faura, no? I això és xulo. És xulo que ara, de més, que me trobe gent fora de Faura, per la província, i que diga, he xil de la fira, o havia anat el d'Àneu en la fira, o he vist això, o he vist allò. Benvinguts siguen tots. La qüestió és passar-ho. Mira, consisteix en el pas per així, consisteix en ser feliços. I si això consisteix... I la fira... com, mira, l'acció política, l'acció de l'Ajuntament, l'acció de qualsevol institució és al final fer feliç a la gent, clar que no parega, perquè si tu enxufes la televisió pareix que la política està dedicada a una altra cosa, a vegades, però la immensa majoria està dedicada és per a fer feliç a la gent. Com? Que els carrers estiguen nets, que se facin activitats, que no tingues, que se millore la vida de les persones, i la vida de les persones millora, imagina, de fa 40 anys els serveis que tenim ara, de fa 40 anys a d'ara, que visquem més feliços. Això és el que consisteix. I la fira contribueix, no? Perquè si aquest dia se xitem un poc més feliços perquè hem vist gent que no havíem vist, perquè hem gaudit de la llum del castell, perquè hem gaudit així en la plaça de música, si se xitem un poc més feliços, ja... Això és salut, eh? Xitar-se feliços, això és salut. Però no té res que veure. Estar-ho feliç a veure les coses negres, no? La salut no té color. Tu ho saps, millor que jo, segur, que la ment té que estar feliç, Toni. Perquè el mateix, la mateixa pometa en el caramelet te pot caure bé o caure mal. Te compraràs la pometa? Sempre, la pometa sempre. Això és el que s'ha quedat, no? I si no me la compra ma mare o me la compra algú que ho sap. Però el problema és que menjar-la sempre. No sé, vull dir, ja s'ha quedat una cosa ahí i encara que siga, ja me pareix que només... Normalment en totes les fires me la solia comprar, ja només se queda la fira de Faura, perquè me la he de comprar en la fira de Faura i n'hi haurà un problema el dia que no la porten. Perquè segurament trauran alguna normativa o alguna història que dirà que el té que vindre envasada a saber de què i no la trauran. Perquè tot arribarà, no? Però la tindran que fer en algun centre comercial. Però mentrestant la farem... És graciós, no?
I de dir-te que al final, quan ja has arribat a la meitat, ja dius, això ja m'empalaga un poquet. Però n'hi ha que tastar. Sí, abans no tant tu que al principi te la menjaves i... No, home, fa uns anys em podia menjar 4 o 5. 4, ja. Ara ja quan dius la meitat, dius, no me pareix a mi... I també està la tradició de la barreta de torró, no? De que... Sí, això pareix que s'ha... És que això, la barra, no? Regalar sí, la barra sí. a la parella i tal, sí. Però això pareix que torrons en venen una muntada, només has d'anar les dos parelles de torrons, sí. Que te diuen que venen de tota la vida i quan vas a les 8 de la vespa no tenen de res. Però avui en dia s'han fet molt moderns, ja. Molt moderns no, vull dir, els temps s'han canviat, no és que s'han fet moderns. Sí. I n'hi ha qui comença, doncs pues, bueno, pues, a mi si me vols molt no me regales dolç, perquè a millor soc més fit. A mi regala'm, pues jo què sé, regala'm un música o regala'm un una prenda o regala'm la bufanda. Això ha canviat un poquet. A més de veres que quan la fira només estava en la plaça de l'església i pràcticament tenen tres coses i torró, pues claro, lo més noble de regalar era torró. Però això ha anat canviant, no? Ha anat canviant. Home, la fira en si ha canviat perquè en aquell... Però ja la barra, ja li ho comentes a molta gent i ja deixa de saber lo que era. Ja no ho sap, això, ja no ho sap. Però continua lo de regalar-se. Sí, que m'has de comprar algo a la fira. Això continua, bueno. Això és cicle, eh? No te preocupes que tornarà a la barra. Tornarà. Se veu des de diferent balcó, Toni, des de diferent prisma, com a alcalde del poble de Faura, com a president de la Diputació, la Fira de Faura, la veus tu, la poma fa el mateix gust? Home, clar, perquè sí. El president de la Diputació és alcalde de Faura, això però, no ha canviat. Però la veus no igual? Canviat. No, el que passa és que la perspectiva del president és que baixa més coses i veus més província. Però jo tenia la costum de veure moltes coses perquè... te permet veure més coses, te permet veure que el món és molt gran i la gent fa moltes coses per moltes bandes i hi ha moltes que són molt interessants i n'hi ha que copiar-les. No n'hi ha que... A vegades tens que inventar coses, però a vegades no. A mi sempre m'agrada fer això, no? Moltes, veure com fan les coses en altre lloc, però a veure si pots millorar les que fas. Ser president et dona aquesta oportunitat tots els dies de l'any, perquè n'hi ha 276 pobles en la província. Però el president de la Diputació és sobretot, jo quan me presenten dic sobretot soc alcalde de Faura, perquè és el que realment soc, l'altre ve afegit, però el que realment eres per elecció popular és això. Has comentat que estàs 20 anys ja, no? Són 20 anys el que estàs. Era ahir, pareixia ahir, sí, però han passat 20. En 20 ja. Passaran 20 l'any que ve, quan finalitzi la legislatura. Serà l'última fira? Pues sí, perquè ja ha dit que no tornaré a presentar-me, ja sabeu que ja ha dit que després d'esta aventura pense que ja n'havia que posar fi a este cicle i per tant sí que és si ho vol l'última fira com a alcalde, no? Però no l'última fira. Això de l'última fira és l'últim, l'última fira com a alcalde. Però espero que me queden moltíssimes fires que gaudir en el meu poble, no? Però perquè tot el que més ja sempre alguna conversa ho han tingut, és durant un cicle, durant un temps se toca estar ahí al front, pareix que siga ahir. Jo moltes vegades dic l'any passat i te dones compte que l'any passat era fa 10, però mira, ja han passat pues això, 5 legislatures hauran passat el 14 de juny de l'any que ve, hauran passat 5 legislatures i durant 17 temps, pues bé, pues he intentat, ja arribarà el moment de fer, ara encara queden molts mesos per treballar i moltes coses encara per acabar i per fer, però ja me conegueu, pues ser el mateix sempre i fer el millor que he sabut per al meu poble en la passió que he pogut i en les responsabilitats que m'ha tocat ara els últims anys, evidentment, els últims 5 anys compartits amb la Diputació, però, vamos, la fira amb la mateixa passió de sempre. O sigui, la mateixa passió, però interiorment la gaudir, com si la gaudires més o... A veure, això és una cosa difícil, perquè la fira la gaudixes preparant-la, la gaudixes quan la passa, però en aquest moment és complicat. Això és com si li preguntes a la Consol que està en el dia a dia de la fira
si està gaudint ara, sí, però el dia de la fira no estem gaudint-la ningú, perquè n'hi ha molts calfaments de cap de seguretat que no es veuen, n'hi ha molts calfaments de cap d'organització, n'hi ha molta lletra xicoteta, que si és tot bé, perfecte, ja descanses. Però n'hi ha molta lletra xicoteta darrere i moltes preocupacions que evidentment, a veure, és la responsabilitat nostra, no? I estem perquè volem en aquesta responsabilitat. Però en el moment que està passant, tens el cap en mil fronts que aparentment ningú està mirant, però n'hi ha que tindre-los. I sobretot en els últims anys n'hi ha un front que ens preocupa moltíssim, tant a Consol com a mi, que és el tema de la seguretat, de l'organització, de la neteja, i això són coses que algú sí que les apreciem, però no directament, les apreciem després, però que isca tot això quadrat és molt complicat, sobretot quan se manegen milers de persones, com en aquest cas se manegen la fira. T'he fet aquesta pregunta perquè serà l'última com a alcalde, no? Vull dir que com a alcalde, per tu, pot ser que siga prou especial, no? Anem a veure, jo no, ja, igual que dic que no soc de coses materials ni de mitòmanos, jo no soc de... Com és l'última, neguem, no. Ja. Cada una té la seva especificitat particular i totes poden ser l'última. Esta és ja oficialment se suposa l'última, però qualsevol en un moment determinat pot ser la teva última per circumstàncies. Entonces, totes n'hi ha que viure-les igual, però això és com tots els dies. Com n'hi ha que viure tots els dies? Pues, home, n'hi ha que viure de la millor manera possible, fer les coses de la millor manera possible, perquè pot haver l'any que ve sí, però pot no. Entonces n'hi ha que preparar-ho tot així. Jo no sóc de... Ai, com està l'última, n'hi ha que fer-ho així. No, n'hi ha que fer-ho sempre així, bé, de la millor manera. Perquè sempre pot ser l'última, per circumstàncies. Sí. Per tant, sí. No tinc ninguna sensació... Vull dir, serà l'última, sí, però no tinc ninguna cosa particular especial, perquè jo me quedé en totes les viscudes, no? Des de la primera, que la recorde que només tenia el dia ixe, no n'hi havia res més, ixe dia no n'hi havia res més, a esta última... que n'hi ha tantíssimes coses, que ja que són unes festes més, evidentment. Perquè és de veres que ha evolucionat moltíssim. Tindrem alguna sorpresa? No digues està qui... Està tot en el programa, que sí? S'ha llançat. Però no n'hi haurà... Tot en el programa. Nosaltres normalment de sorpreses les posem totes en el programa. Després ja, si el temps... Pareix que el temps es va a fer un dia de fira, per lo que... Això, el temps ara és com tot. Pues avui sabem el temps, però demà igual. Demà no sabem. Però pareix que se preveu un temps de fira. Gelat. De fred. Pot ser dona de matí algun núvol i algun ruixaet, algo de vent, però és la fira. La fira. És un dia de fira com ens agrada, perquè saps que a vegades han tingut de tot, han tingut alguns anys. Jo he viscut, clar, són uns quants anys, he viscut una fira que ha plogut, una, només de totes. Fires amb una temperatura que no feia falta ni abrigo, fires com l'any passat que feia un fred que no podíem estar ni en la plaça, però esta pareix que serà una fira bastant fira. És a dir, fred. Tots volem que en la fira fos fred. És fred, toca traure l'abric de l'armari. Que se pot estar en el carrer, perquè l'any passat era una fira de fred, però no se podia estar. No, però el poder estar és anar... de gom a gom, la fira en l'abril ficat, i xe rosa entra dins de lo que també és de veres que enguany, l'any passat ja hem anat introduint molts canvis en la seguretat de la fira, poquet a poquet, perquè s'han anat espaciant les parades, l'any passat tenia que fer un dispositiu especial, l'any passat no vingué molta gent, perquè se'n recordeu que era el moment, ens deixarem fer, vull dir, s'alçar les restriccions 3 dies per poder fer la fira. Sí. Enguany esperem que torni a certa normalitat, però n'hi ha coses de seguretat, coses d'espaciament, coses d'evacuacions, que anem a deixar-les. Vull dir, ja que ho han millorat, no anem a tornar a travegar el... Mira que li agrada el mogolló, eh? Però ja que ho han aconseguit poquet a poquet adreçar, doncs anem a deixar-ho. Anem a deixar-ho perquè jo penso que és millor, a tots ens agrada anar a un lloc on... s'està més a gust perquè n'hi ha més eixits de seguretat, encara que i si és que recordem que eren que se quedàvem en calafatats tots ahí en el carrer Major i d'ahir no passàvem. Allà el Barbolú se feia un tapó, eh? Però això no, vull dir,
tot el món comprèn que això nosaltres com a ajuntament i com a seguretat tenim que... I, poquet, i això, costa, això se va fent any darrere any, és a dir, l'any passat se fica zero el comptador, perquè sempre era la parada de l'any anterior tenia dret a l'any següent i tal, però al parar en pandèmia s'han ficat normes noves, s'ha començat a fer tot nou, ha hagut una... Vull dir, tota hi ha una lletra xicoteta darrere, que poquet a poquet, claro, és que és un dia a l'any, perquè no és esta fira, durarà 7 dies, però dura un dia a l'any, poquet a poquet m'ha anat adreçant. I costa més de lo que pareix, eh? Costa sí, més de lo que pareix. Sí, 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 sí. Bueno, ja són les portes de la fira, són les portes de Nadal, com tu bé has comentat, que n'hi ha una programació molt extensa. Toni, hi ha possibilitat de parlar en Orient i sol·licitar que els dos fórem reixos? Ah, i això tindràs que consultar a una comissió de festes, que són els que tenen el privilegi. En este poble tenen ells el privilegi des de temps secular. A veure, perquè tu, Gaspar... Tu ja eres rei, eh? Tu, Gaspar, tu ja eres rei. Sí, però anava a dir que tu, Gaspar... Jo soc Gaspar, és de veritat. I jo, rei, o sigui, que seria qüestió... Però de... la franquícia dels reis la tenen en la comissió i a més és una cosa bonica. Jo quan vaig a festeria la tenia la franquícia i crec que el meu... Bueno, això va ja de 40 anys i per tant... i a més ho fan bé, de totes maneres que l'Ajuntament li està ficant especial cura des de fa uns anys, fa 5 o 6 anys, això va ser un empenyo personal de Consol, que la cabalgata tenia, i ja, a més, hem aconseguit que se quede moltíssima gent en el poble, i que vinguin dels pobles del costat a veure la cabalgata, sí, perquè sí. Hasta ens emociona els més majors, no? Sí, sí. I val la pena, perquè és un dia també de trobar-se de tots els nanos un mes després de fira. Un mes després de fira, se tornem a trobar. I no així. Falta eixir del poble. No, no falta eixir del poble i ni aquí ho agraïs. No, perquè clar, me quede... clar. Home, està ben pensat, perquè és una manera que també que la gent se quede sopant en el poble, que se quede fent la festa dels reis també en el poble, i tampoc els xiquets poden veure amb anar millorant-ho, perquè... de quan els reis venien en zapatilles de deport, ara que venen en les seues pantufles com toca, en la seva carrossa com toca, i venen, a més, una baixà molt característica nostra, perquè els reis, ai, perdó, una cabalgata que és una baixà, perquè nosaltres vam dir que els reis en fora baixen. Com baixa Santa Bàrbara, baixen de l'ermita, en este cas a la Xunda, però baixen, això no és... Una cabalgata de reis és la baixà dels reis. És la baixà dels reis. Perquè ells baixen. En fora no poden fer una altra cosa que baixar. No. Els crios tenen que saber que baixen a l'ermita. Claro, i entonces això és la baixà dels reis. Uh-huh. Que és molt important. És una pareix que no tinga importància, però té importància, perquè en fora els reis no fan cabalgata. Baixen. Igual que la festa gran nostra, que és la baixà. Ahí estem. Pues n'hi haurà que preguntar-los. Tu, de tota manera, com dius en l'apellido, suposa que tindràs preferència per ser rei en totes bandes. Home, jo... és un títol que és difícil que me lleven fins a que me'n vaig a... però que tu també... El teu no és ni emèrito ni res, el teu és rei a seques. No, rei a seques. Sense corona, però rei, eh? Quin rei t'agradaria ser, si pogués ser, que d'Orient mos enviaren una... A mi permís. A mi sempre el Gaspar. Jo Gaspar, sempre no? El Gaspar, sí. Gaspar te vindria bé, això, no? A mi, ja, home, ja, perquè anem a canviar. Això mos faltaria un Baltasar. Sí, però Baltasar sempre ve, sempre mos ve a... Baltasar sempre està així. Sempre. Aleshores... Que... Baltasar també tenim, eh? Balta... Pues, sí, tenim de tot. Tenim Melchor, Gaspar, Baltasar i rei. Bé, doncs, pues, Toni, ha sigut un plaer xerrar amb tu i com sempre, no? I que mos contares tot el que és este dia gran, que com bé has dit, ja no és un dia, són més dies. És tot un cap de setmana. És un tot un cap de setmana i que hau enganxat a lo que són les festes de Nadal i pràcticament... Pues, sí, perquè no. La setmana que ve tindrem el bou de la fira, de presentar-se Sir, bueno, un ja mes, sense parar. És un mes de festa, no? I bueno, com són així progressivament, no són totes de colp, jo crec que la gent això és per agrair, no? És per agrair. No res, dir una altra gràcies, el que podíem fer és
com l'oloreta encara continua plegant-me, eh? Que no se n'anirem a per una pometa. Crec que la paret està allà dalt ja. Eh? Crec que ixa paret està allà dalt ja. Pues això serà... No sé per què ha vingut tan pront allà, llavors he pensat que pot obrir demà. Perquè el lloc el té reservat, no? Sí, exactament, de l'any passat. No sé quin, no hi ha una recol·locació... perquè l'hem passat intentant recol·locar sí. ja l'alimentació en un sí. lloc i tal. Sí. Hem anat, ja t'he dit que hem anat fent coses, però jo l'he vist allà dalt, l'he vist allà dalt el carro ja. Pues això és que algú li ha dit que vol alguna pometa abans de la fila. Molt bé, Enric. No, res, pues moltes gràcies, Toni, que pues vaig res, a passar eh? Bona fira, a passar bon Nadal, a passar bon Cap d'Any i a seguir, que encara a seguir fent feina i a seguir fent feliç a la gent. Cadascú d'on li toca, tu en les ondes, nosaltres des de la casa de tots, que és l'Ajuntament, i cadascú des de su sitio de combate, no? Però a donar llum, que foscor ja n'hi ha massa que ne donem. Foscor ja ve soles. I massa que volen donar foscor. Llum n'hi ha que donar-ne moltíssima. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Gràcies. És tornar aquell temps que voldríem tornar, és tornar aquell temps que no tornarà mai.